Hola, bona tarda. Som poquets, però bueno, comencem, no? Continuem amb el projecte de la dutxina saludable. Avui, que estem al mes d'abril, ens tocaria al·lèrgies i intoleràncies. És un tema superinteressant. Llàstima que no hi hagi més gent, perquè, sobretot amb la nutricionista, amb Cristina i jo, que sóc infermera, jo faré una petita introducció, em dic Marian, però la Cristina sap molt. I és una llàstima, però bueno, els que estem ho aprofitarem, vale? Pues això mateix, anem a parlar de les al·lèrgies i intoleràncies alimentàries, que cada cop van més en augment i és una cosa que ens preocupa i patim moltes persones. Jo una mica vaig a fer una petita introducció de lo que és l'al·lèrgia. Més o menys tots ho sabem, però d'una manera una miqueta més tècnica i alhora informal, l'al·lèrgia és una resposta immunològica exagerada de l'organisme a l'entrar en contacte amb substàncies o elements externs, no? Aquests elements externs o substàncies li diríem que són els al·lèrgens, degut a una causa immunològica comprovada, no? No tothom som al·lèrgics, però hi ha gent que sí, no? És una resposta del sistema immunològic exagerada. Què passa en el nostre cos quan hi ha una reacció al·lèrgica? En una persona amb al·lèrgia, la resposta immunitària és hipersensible, és més de lo normal. Quan el sistema immunitari reconeix un al·lèrgic, allibera una resposta. Llavors, què passa? Secreten substàncies químiques com les histamines que provoquen els símptomes de les al·lèrgies, no? Com seria l'urticària, picors, tornuts... Ara ho explicarem una miqueta, no? Per què venim aquí també avui? Perquè sapigueu els possibles al·lèrgens, quins símptomes poden aparèixer en una reacció al·lèrgica i què podem fer davant d'ells, encara que no siguem al·lèrgics, és una eina més per previndre complicacions a la nostra salut i a les altres, no? Quins tipus d'al·lèrgens n'hi ha? Doncs podríem dir els àcars de la pols, no? Molta gent que és al·lèrgica a la pols, quan netegem a casa o segons en quins ambients comencem a estornudar, no? El pol·len de les flors o dels arbres, el pèl dels animals, com per exemple, sobretot, el pèl dels gats i dels gossos, les espores, els fongs, els aliments, que és el que avui, sobretot, ens estendrem més. La Cristina ens explicarà una mica. El làtex, no? Per exemple, els guants de làtex o els preservatius, segons quins tipus de medicaments, sobretot antibiòtics, no? Les picades d'insectes, una vespa, una abella, tothom una picada ens fa mal, però hi ha gent que li fa una reacció al·lèrgica i pot tindre inclús un xoc anafilàctic, no? Pot produir la mort, no? Entre d'altres, que n'hi ha molts més. Com actuen els al·lèrgens en el nostre cos? Doncs bueno, a través del contacte, tocant, no? Ja sigui a la pell, als ulls, a les mucoses, que seria, per exemple, la boca. A nivell digestiu, en el cas de les al·lèrgies alimentàries, per inhalació, diversos pol·lens i àcars, amb els medicaments, com ja he dit, amb alguns antibiòtics, etc., amb altres medicaments. I les picadures d'insectes, ja siguin sobretot les abelles, avespes, aranyes, xinxes, paparres, etc. Hi ha símptomes lleus i moderats, que no interfereixen tant, i alguns que són greus. Si parlem dels lleus i moderats, tots més o menys ho sabem, com per exemple les erupcions a la pell, no? En sé que ens comencen a sortir com faves, no? A picar, i de vegades no sabem quin és l'al·lèrgen, no? I anem al metge i ens tracten els símptomes, no? Poden sortir erupcions a la pell, l'urticària, una inflamació, picor, llagrimets, envermelliment ocular, irritació nasal, tos, inclús dolor abdominal, aquests ja serien moderats, cap a greus, diarrea, vòmits, inclús sang empenta. Els símptomes greus seria una dificultat respiratòria, podem tindre un ofec, una hipotensió que ens baixi la pressió arterial, inclús una opressió toràcica, palpitacions o mareig. No? La situació de major risc és l'anafilàxia i en especial el xoc anafilàctic amb afectació cardiovascular i risc de mort. No? El sistema immunològic reacciona d'una manera exagerada i pot provocar inclús la mort. Què hem de fer davant d'una reacció al·lèrgica lleu, no? Que ens puguem trobar a casa nosaltres o amb algú que estigui a prop?
Si és un al·lèrgen per contacte, per exemple, retirar o netejar possibles restes d'aliment o al·lèrgen. I mai provocar el vòmit, ¿vale? Perquè encara seria inclús pitjor en cas de l'alimentària. Si es disposa d'antihistamínic, administrar-lo segons les indicacions. Quan dic això, si es disposa d'antihistamínic, normalment és una persona que ja sap que té al·lèrgia i té l'antihistamínic i s'ho pren i amb això ja ho para, ¿vale? S'ho pot gestionar ell. En el cas de que mai has tingut una reacció al·lèrgica, aniríem al metge, no? Seria ell qui ho indicaria, el metge o la infermera. Si no hi ha millora, ens dirigiríem al nostre centre sanitari perquè ens visiti un professional sanitari, infermera o metge. Depèn com sigui l'al·lèrgia, també a lo millor pues, valoraria si fa falta fer proves a l'al·lergòleg. Si és una reacció al·lèrgica greu, aquí és com si ens trobéssim nosaltres amb algú que ha fet una reacció al·lèrgica greu, no? Sobretot, primer de tot, he de mantenir la calma. Sempre que hi ha una situació d'emergència, primer no hem de deixar la persona mai sola i l'hem de tranquil·litzar, perquè pot tindre, per exemple, pues, ofec, baixada de pressió, com hem dit, opressió toràcica, pot fer bueno, un mareig, no? Molt important. Sensació d'ofec, no? Quan hi ha un edema de la glotis produïda per la reacció al·lèrgica, inclús pot, se li pot ocluir, no? I pot deixar de respirar. Llavors, què hem de fer? Estirar amb les cames elevades, excepte si hi ha una dificultat respiratòria, que el que farien seria el contrari, incorporar, ¿vale? I si hi ha vòmits, igual, perquè si estirem, el que pot fer és que el vòmit pot anar als pulmons. Hem de retirar o netejar igual possibles restes d'aliment o l'al·lèrgen, no? Per exemple, si ens ha picat, rentar amb aigua i sabó, sembla una tonteria, però de vegades evita que vagi a més. I si es disposa d'antihistamínic, perquè és una persona coneguda, pot portar un antihistamínic o pot portar un autoinjector d'adrenalina, o epinefrina, que diem, ¿vale? Normalment ells ho porten i llavors administraríem. Però bàsicament el que hem de fer, si realment veiem la persona que està molt malament, avisaríem al 112 per acudir abans possible a un centre d'urgències. I sempre, encara que existeixi millora, després d'administrar l'adrenalina, sempre hem d'avisar la família. Quin tipus de tractament trobem davant de les al·lèrgies? Pues bueno, el que hem dit dels símptomes lleus són els antihistamínics orals i els corticoids orals. Si ens ha passat alguna vegada que anem al metge, ens punxen el cul, per exemple, no? Pues ens fiquen això, un antihistamínic, per exemple, intramuscular i un corticoid també, que ajuda a baixar la inflamació. En els símptomes moderats, quan és pel pol·len o per la pols, que hi ha aquesta sensació d'ofec, es donen broncodilatadors, el que són els sprays. I quan són símptomes greus, normalment el que administrem és l'adrenalina, que és una atenció mèdica urgent. Bueno, dit això, que és més o menys el que penso que sabem quasi tots una mica, anem a parlar directament de l'alimentació. Us presento la Cristina Jardí, nutricionista. Gràcies, Marian. Bé, doncs avui incidirem una miqueta en això, en l'alimentació, ¿vale? Després dels consells i les pautes que ens ha comentat la Marian, no? I la sintomatologia. Les al·lèrgies i les intoleràncies alimentàries són reaccions adverses que es produeixen en determinats individus, no? Sensibles quan hi ha una ingesta d'un aliment. Aquí parlarem sempre doncs, de, a nivell alimentari. Ara bé, hem de saber diferenciar què és una al·lèrgia i què és una intolerància. Sí? L'al·lèrgia o aquesta hipersensibilitat alimentària, bàsicament és com ha dit la Marian, no? Doncs el nostre sistema immunitari reacciona de forma extrema quan hi ha la incorporació d'un aliment. No el reconeix. Com no el reconeix, comença a crear molts anticossos i el que acaba fent és que aquest organisme tingui una reacció adversa amb ell mateix, ¿vale? amb aquest contacte, amb aquesta inhalació d'aquest aliment. Per tant, hi ha una causa, immunològica. I la intolerància a un aliment és aquesta incapacitat que tenim per digerir o bé metabolitzar aquest aliment. ¿Vale? En aquest cas, aquí ja no intervindria el nostre sistema immunològic, ¿vale? En canvi, amb una al·lèrgia sí. Per tant, una de les principals diferències és aquesta. Aquesta al·lèrgia alimentària, normalment, com he dit, no, són reaccions secundàries amb aquesta ingesta i sol estar intervinguda a nivell immunitari, a nivell d'unes immunoglobulines, que es diuen IgE, o a vegades inclús tampoc no tenen per què intervindre. Les quantitats
d'aquest aliment poden ser molt petites i ja ens poden causar una reacció adversa. I normalment és molt important tindre en compte que el que ens acaba provocant la reacció a aquesta al·lèrgia és la proteïna que hi ha en aquell aliment. La proteïna seria el causant d'aquesta al·lèrgia, això amb els al·lèrgens alimentaris. Hi ha una elevada prevalença. Quins són els casos que tenim al nostre país? Doncs, per exemple, a Catalunya veiem que és d'un 8,7%. Un 8,7% de la nostra població pateix algun tipus d'al·lèrgia, en quant a al·lèrgia alimentària. A Espanya veuríem que és una miqueta més baix, no gaire, un 7,4%. Què és més freqüent en nens menors de 2 anys d'edat? Fins a un 47,2% dels nens menors d'edat tenen algun tipus d'al·lèrgia alimentària. I també és molt important tindre en compte que des de l'any 1992 aquesta prevalença s'ha duplicat. Vale? Doncs el 1992 era d'un 3,2% de la població total i ara és d'un 7,4% a Espanya. Per tant, les dades mostren que s'ha duplicat aquesta prevalença, que hi ha molts més casos d'aquestes al·lèrgies. Bueno, com ja ha dit la Marian, no incidirà gaire, però la sintomatologia és aquesta, aquesta picor, aquesta inflor de llavis, de llengua de boca, de la clara, de cara, perdó, de les parpelles, que ens surt urticària a nivell de tot el cos, picor o pressió a la gola que inclús ens dificulta la capacitat per deglutir, per engullir. També ens pot donar sensació de mareig, de desmai, inclús vòmits, malestar intestinal, i pressió sanguínia baixa i, com ha dit la Marian, inclús causes molt més perjudicials com podria ser un xoc anafilàctic i, posteriorment, aquesta mort. Per tant, és molt important detectar-ho a temps. Quins són a Catalunya els aliments que veiem que més al·lèrgia causen als nostres nens? Doncs principalment, segons els estudis que tenim a Catalunya, serien la llet, l'ou, el peix i les llegums. Aquests serien els 4 al·lèrgens principals amb els nostres nens. Per contra, amb adults, estaríem parlant dels al·lèrgens principals, serien el préssec, els fruits secs o la fruita seca i el marisc. Això ja en gent adulta, a partir d'una certa edat. I em direu, i què és el que causa aquesta al·lèrgia? Quina predisposició hi ha? Perquè hi ha moltes vegades que parlem de la contaminació o que no fem una bona introducció. Doncs poden ser un conjunt de factors. Un seria aquesta predisposició genètica. Quan el pare o la mare són persones amb al·lèrgia, augmenta el risc de patir una al·lèrgia entre un 50 i un 70%. És moltíssim. I ja no te digo si els dos progenitors són al·lèrgics, que llavors ja augmentaria encara molt més. Per tant, sí, hi ha un factor predisposant. La contaminació ambiental, també hi ha estudis que diuen que aquesta contaminació ambiental és un factor també de risc per acabar patint aquest tipus d'al·lèrgies alimentàries. Aquests factors ambientals, aquí parlaríem del tabac, parlaríem de l'alcohol, parlaríem del sedentarisme, parlaríem d'una alimentació occidentalitzada, aquesta alimentació que ens provem més aviat americanitzada, de greixos trans, d'aliments no ultraprocessats, amb sucres, rics en sucres, amb greixos de mala qualitat, entre d'altres. Inclús també parlem, les últimes evidències científiques parlen d'aquesta introducció d'aliments amb els nostres nens. Aquesta introducció alimentària de forma tan pausada que s'ha fet fins fa un temps, també s'ha vist que afavoreix l'aparició del risc de diferents al·lèrgies. Per tant, ara s'aconsella que a partir dels 6 mesos i amb la consistència adequada s'introdueixen tots aquests aliments, a excepció d'alguns que poden tenir la llet de vaca o les verdures de fulla verda, que això s'aconsellaria a partir de l'any d'edat per diferents motius. Però si no, tota la resta d'aliments s'ha d'introduir a partir dels 6 mesos. Inclús hi ha estudis que ho comenten que inclús s'hauria de fer abans, entre els 4 i els 6 mesos, sobretot amb aquells nens que tenen pares o mares amb al·lèrgies. Ja hi ha un factor predisposant genètic. Un altre factor que podria determinar aquesta aparició, parlaríem de la teoria de la higiene.
aquesta excessivitat, no?, de netejar-nos, de rentar-nos, no?, de deixar els nostres nens amb bombolles, no? Doncs també es parla que aquesta teoria, no?, d'aquesta baixa, no?, creativitat d'immunitat provocaria, no?, aquesta també, aquest major risc a patir aquestes al·lèrgies. Per tant, en principi aquests serien els quatre factors principals que s'associarien amb aquest major risc de patir aquestes al·lèrgies. Ara bé, aquestes al·lèrgies alimentàries també hi ha uns factors, que nosaltres diem cofactors, que ajuden a potenciar el seu efecte. Sí? Això vol dir que favoririen que l'efecte encara fos més desencadenat, no? Més gran, més exagerat. Quins serien? Doncs, com per exemple la menstruació, la realització d'exercici físic, la ingesta de certs fàrmacs, com podrien ser els antiinflamatoris no esteroïdeus, la ingesta d'alcohol i també la ingesta de drogues. Inclús els últims estudis també parlen de que l'estrès. ¿Vale? Per tant, si per exemple jo he consumit un aliment, no?, que sóc al·lèrgica, de fet jo sóc una persona amb moltes al·lèrgies, per això estic tan sensibilitzada amb el tema, si jo consumeixo un aliment que està emmascarat, no?, dintre de, doncs no sé, m'he menjat un coc i aquest coc porta, doncs, el midó de maïs, no? Si jo tinc aquesta ingesta, per molt poca quantitat que sigui, no?, i després marxo a córrer o m'he pres un antiinflamatori perquè em fa mal al cap, tinc més risc de que aquesta al·lèrgia tingui una reacció pitjor. Vale? Acabi desencadenant aquesta al·lèrgia que pot ser a l'estat que tindrien en molt, molt, molt petita quantitat, pot ser, no?, si no hi hagués cap tipus de cofactor, no m'acabaria afectant. Vale? Per tant, sí que és veritat que hem d'anar amb compte, sobretot si són persones amb al·lèrgies, si hem consumit algun aliment que no sabem ben bé si porta aquest aliment al·lergènic, doncs, no?, tindre en compte que no prendrem un antiinflamatori en un període d'hores, no?, normalment serien uns 4-5 hores, que no tingui una ingesta d'alcohol, que no tingui un exercici físic, etc. Per tant, és molt important. Clar, hem dit que la prevenció, no?, és el més important per evitar, no?, aquest risc d'aquestes al·lèrgies. Quina seria la primera pauta a nivell de prevenció, de mesures preventives? Doncs suprimir, evidentment, de la dieta aquells aliments que hem descobert, no?, a través de l'al·lergòleg, per exemple, que ens ha fet per diferents proves, no?, ens ha descobert que ens causen, no?, aquesta al·lèrgia alimentària. Per tant, el primer, evidentment, és suprimir de la nostra alimentació aquest aliment o aquests ingredients. Segon pas, doncs també llegir totes les etiquetes. És importantíssim, no?, per anar descartant si aquesta etiqueta o aquest aliment aporta, no?, aquest determinat ingredient. Una altra mesura preventiva molt important seria evitar tots aquells productes que jo no compro, que compro a granel, no?, que no hi ha un certificat d'aquells ingredients o aquella contaminació creuada que pot haver-hi i no em certifica si pot haver-hi aquest al·lèrgen o no. Per tant, aquests aliments, no?, doncs, a granel els evitaria. La contaminació creuada. La contaminació creuada, doncs, és estar utilitzant un estri on jo he tocat aquest aliment al·lergènic i després aquest estri utilitzar-lo, doncs, per tallar una carn, no?, i que jo acabi consumint aquesta carn. Aquí acaba hi havent aquesta contaminació creuada, no? I també, doncs, molt important seria, doncs, quan sortim fora de casa, informar, doncs, al restaurant, no?, si anem a menjar, doncs, que tinc una al·lèrgia, no?, tinc una intolerància, per tal que evitin, no?, que jo acabi consumint aquell aliment i tingui una reacció adversa. També molt important, revisió la composició d'alguns medicaments que poden portar com a excipient alguns tipus d'al·lergens, no?, que també, doncs, hauríem de tindre en compte, i això també, no?, comentar-ho al metge o a la infermera, que realment, no?, mirar aquests ingredients que comporta o aquests excipients i veure si realment pot portar aquest al·lergen com a excipient. En el cas de nens, molt important informar l'escola, no?, per si són nens que, no?, es queden al menjador, inclús si no es queden al menjador, no?, que hi ha aniversaris, hi ha festes, doncs sobretot també tindreu molt, molt controlat. I també una mesura preventiva és la lactància materna. Donar lactància materna també prevé el risc d'al·lèrgies amb els nostres infants. També seria una mesura molt important a tenir en compte i a potenciar, no?, aquest afavoriment de potenciar la lactància materna amb els nostres infants. Bé,
Com s'han fet molts estudis a nivell mundial, s'han vist que hi ha 14 tipus d'al·lèrgens que són els que més afecten a nivell mundial, que més reaccions al·lèrgiques ens acaben provocant. I quins són aquests? Són els cereals amb gluten, els crustacis i marisc, l'ou, el peix, són 14, els cacauets, la soja, els làctics, la fruita, els fruits secs, l'api, la mostassa, el sèsam, els sulfits, els... no em sortirà en català, després ja em sortirà els altramuces, i també els mol·luscs. Aquests són els 14 al·lèrgens declarats. Què fa la Unió Europea? La Unió Europea va declarar aquests 14 al·lèrgens que havien d'estar destacats a tots els aliments, a tots els productes alimentaris i també a les cartes dels restaurants, etcètera. Perquè realment són els que més al·lèrgens acaben provocant a nivell de la població mundial. Anem a veure on trobem tots aquests tipus d'aliments, tots aquests 14 al·lèrgens de declaració obligatòria que tothom està, tothom que es dediqui a la manipulació alimentària o a la producció alimentària ha de declarar amb els seus registres. Doncs bé, comencem per aquests cereals que contenen gluten i productes derivats. Quins serien? Doncs per exemple el blat, l'espelta, el camut, l'ordi, la civada, sempre que no ens assegurin que no estigui certificada que no porta gluten. Aquí ens ho hauríem de certificar amb aquesta civada. El sègol i els derivats. On podem trobar tots aquests grups de cereals? Doncs bàsicament tots aquells aliments que puguin contenir farina, rebossats, etc. Midons, que això aquests midons també els trobem molt a certs tipus de medicaments. El pa, la pasta, el pa ratllat, les galetes, pastisseries, salses, sopes, productes càrnics, embotits, ultraprocessats... Per tant, els trobem a un gran grup d'aliments. Inclús també amb aquests xarops de glucosa. Aquests xarops de glucosa a vegades també els utilitzen per donar gust a certs productes alimentaris, sobretot quan són ultraprocessats, que tenen un gran llistat d'ingredients. Els crustacis, aquest segon grup, i els productes a base de crustacis, doncs bàsicament, quins serien? Doncs tots aquells crustacis que coneixem, gambes, escamarlancs, llagostins, crancs, llagosta, llamàntol... Aquí també hem d'anar en compte amb tots aquells que estan cuinats, que poden portar algun ingredient d'aquests, com poden ser sopes de peix, de crustacis, etc., salses, inclús a les cremes, també ho trobem a gran varietat. Sempre parlarem inclús d'aquests aliments que poden estar més amagats i que no podem identificar fàcilment com és el producte en si. Què més? El peix i els productes a base de peix, evidentment, la proteïna que acaba provocant aquesta al·lèrgia es diu parvoalbúmina, i aquesta proteïna, hem dit, recordeu que els al·lèrgens, el que ens causava aquesta al·lèrgia eren els aliments que contenien aquesta proteïna, proteïnes, diferent de la intolerància alimentària, que sol ser més el midó, aquest sucre. Aquesta proteïna és el que acabaria provocant aquesta al·lèrgia i fixeu-vos que aquesta proteïna, per molt que jo la cuini, és estable el calor. Per tant, per molt que jo cuini aquest aliment, aquest peix, continuarà aquesta proteïna, no es destrueix. Per tant, hem d'anar molt en compte. Aquí també inclouríem l'anisakis. L'anisakis són petites com bactèries que es troben dins de determinats peixos i que a vegades ni la calor a vegades els destrueix. Hem d'anar molt en compte. Això també acaba produint reaccions al·lèrgiques. On trobem aquest peix, aquests productes a base de peix? Doncs a les salses de peix, a condiments preparats, als brous, a les pastilles de brou, a les pizzes, croquetes, inclús al surimi, caviar, inclús aquests suplements d'omega 3 que a vegades ens recomanen i tenim una al·lèrgia al peix, compte perquè aquests suplements d'omega 3 normalment estan fets amb oli de peix. Per tant, si som al·lèrgics amb aquests suplements d'omega 3, hauríem de buscar la variant vegetal, sobretot aquest omega 3 a través de les llavors de lli o l'oli de lli, però no que no en vingués d'una font de peix.
Inclús també a les gelatines de peix, que se solen també consumir doncs, en determinats caldos, sopes, etc. Ous i productes a base d'ou. Aquí inclouríem tots els ous, vale? No només els de gallina, sinó que els de guatlla, ànec, etc. I tots aquells productes que estiguin derivats d'aquesta albúmina, no? Aquestes proteïnes de l'ou, aquesta clara d'ou, la lecitina d'ou, etc. On trobem principalment aquests aliments que contenen ou, no? I que no els veiem en si, no és l'ou en format en si, sinó que poden estar amagadets. Productes de pastisseria, la pasta que està feta també amb ou, a plats preparats, no? A productes càrnics, a salses, a condiments, a productes arrebossats, no? Aquest arrebossat amb aquest ou i amb aquesta farina o amb aquest pa ratllat, a embotits, a consomers, a massa fullada, a patés. L'ou el trobem a moltíssims grups d'aliments i trobem moltes vegades molt, molt amagadet. Tindríem també la soja i els productes a base de soja. Vale? La soja és una llegum, és una lleguminosa. D'on ho trobaríem això? Doncs, per exemple, la salsa de soja, inclús a postres com gelats i productes càrnics, productes derivats de la soja, concentrats de proteïna de soja, lecitina de soja, que es fan servir amb nombrosos plats. Inclús doncs, també podem trobar algun tipus no, de suplements a base de soja. Per tant, hauríem d'anar amb compte. I compte perquè també trobem els derivats de la soja, que aquí les persones no, doncs, que són més vegetarianes o lactovegetarianes o veganes poden, solen consumir, com són els derivats no, d'aquesta soja, que seria el tofu, el miso, el tempe, que això també està fet a base de soja. Vale? I és la proteïna vegetal no, d'aquestes persones amb que tenen, no? que són vegetarianes o veganes o lactovegetarianes. Què més? La llet i els seus derivats, inclosa la lactosa. Aquí hem vist no? que aquesta, la lactosa o la llet solen ser no? molt prominents amb nens més petits. On ho trobaríem? Doncs aquí trobaríem la llet, no només la llet de vaca, sinó que també la de cabra, la d'ovella, la de búfala, vale? I productes derivats d'aquesta llet, no? d'aquests làctics, com poden ser la mantega, el formatge, els iogurts, la crema de llet i els gelats, entre d'altres. Vale? Compte que aquí també és veritat que s'ha de dir que com més fermentat estigui el producte, no? per exemple els iogurts, el kefir, etc., menys contingut també de lactosa té. Ara bé, hem dit que la lactosa, que és el sucre, seria el que ens acabaria portant no? aquesta intolerància. I el que ens aportaria l'al·lèrgia seria aquesta proteïna de la llet, com per exemple pot ser la caseïna. Vale? És diferent una cosa d'una altra. On podem trobar també aquesta llet i els seus derivats? Doncs postres, embotits, carns processades, salses, pastisseria, ultraprocessats, congelats, a més que la lactosa és un conservant, per tant que també l'utilitzen moltíssim no? a diferents productes alimentaris. Cacauets. Els cacauets, què creieu que és? Els cacauets són fruits secs? Ho teniu clar, això? Són leguminoses, vale? Són llegums els fruits secs. Ai, els cacauets, perdó. Doncs evidentment, aquests cacauets no? i aquests productes derivats podrien ser a la mantega, inclús que el podem trobar amb aquesta mantega de cacauet, la farina, l'oli de cacauet, i ho podem trobar doncs, a salses, a condiments preparats, galetes, xocolata... I a més, aquests cacauets solen anar molt en conjunt amb els fruits secs. És a dir, aquella persona que té al·lèrgia als fruits secs sol anar associada també amb els cacauets i viceversa. Vale? Per tant, tenen reacció doncs, creuada en aquest sentit. Els fruits secs, tot el que són ametlles, avellanes, nous, no? festucs, anacards, etc. Doncs també, no? I els seus derivats. On podem trobar-los? Infinitament, a moltíssims llocs. A més, jo sóc al·lèrgia als fruits secs i bueno, quasi tot, no? Porta fruits secs. Doncs bé, els podem trobar als massapans, als planinets, a la xocolata, als torrons, a les salses preparades, als condiments... Bueno, els trobem a infinits no? productes alimentaris. I de fet, recordeu també que són de les causes principals aquí a Catalunya no? d'aquestes reaccions al·lèrgiques que hem vist. L'àpils, productes derivats. Doncs aquí diríem que inclou la planta, inclou les llavors i també inclou les arrels. Vale?
Aquesta al·lèrgia sol ser molt freqüent als països de l'Europa central i a França. No ho tindríem tant aquí. És més freqüent en aquests països. On podem trobar aquest àpid i aquests productes derivats? Doncs, per exemple, a les sopes, a les salses, a les amanides, inclús també amb alguns productes càrnics. Per tant, també haurem de ser curosos, però jo us dic, aquí no és tan freqüent aquesta al·lèrgia. La mostassa, els productes derivats, aquí inclouríem tota la planta, tant les fulles, les tiges i les llavors, i aquesta mostassa també sol estar prou amagada i prou emmascarada. També la podem trobar inclús a pans, la podem trobar a condiments preparats, a les salses, a sopes, a productes càrnics, a productes marinats. També es sol trobar a bastants productes i de forma molt emmascarada. Per tant, aquí també hauríem de ser curosos. Els grans de sèsam i els productes a base de grans de sèsam. A més d'aquests grans, inclouríem també els brots de sèsam, les pastes de sèsam i l'oli de sèsam. Normalment també és un al·lergen que sol tenir reactivitat encreuada amb aquests fruits secs, amb la soja i amb el cacauet. Per tant, aquestes persones que solen ser també, tenen al·lèrgia amb aquesta soja, amb aquest cacauet, amb aquests fruits secs, molt possiblement també tinguin al·lèrgia amb aquests grans de sèsam, amb aquest sèsam. Després trobaríem aquest anhídrid sulfurós o els sulfits quan són quantitats superiors a 10 mg per al nostre quilogram de pes, quan hem ingerit una quantitat superior, doncs també es veu aquesta reacció al·lèrgica. I aquí on podem trobar aquest anhídrid sulfurós que diu, ostres, quina cosa més rara? Doncs també és un dels principals causants d'al·lèrgies a nivell europeu. Doncs fixeu-vos, els podem trobar els crustacis, els podem trobar les fruites dessecades. Aquí serien fruites dessecades, estem parlant de, per exemple, la pinya deshidratada, les panses, les orellanes, que els han tret aquest contingut d'aigua. Inclús a productes càrnics, a refrescos, a conserves vegetals, a sucs, al vi, el solen trobar bastant, inclús al vinagre, a la cervesa. Per tant, també compte amb les persones que siguin, que tinguin aquesta al·lèrgia. Els tramusos, que no em sortia abans la paraula, que he dit el tramuces, els tramusos i els derivats, aquests inclourien les llavors i també la farina d'aquests tramusos. És una planta lleguminosa que sol tenir més de 450 espècies diferent. A més, té risc de reactivitat encreuada amb els cacauets. Sembla que tenim una espectadora. Llavors això que deia, aquests tramusos solen anar molt lligats amb aquestes persones que poden patir aquesta al·lèrgia al cacauet, doncs també tindrien al·lèrgia amb aquests tramusos i viceversa. També aquests mol·luscs i derivats. Aquí parlaríem de, inclouríem els musclos, inclouríem aquestes cloïses, inclouríem les ostres, etc. Aquí la proteïna que ens causaria aquesta al·lèrgia és la tropomiosina, la mateixa que en els crustacis. I són freqüents els casos d'al·lèrgies també encreuades. És a dir, quan jo tinc una al·lèrgia amb un crustaci, doncs molt possiblement tinc una al·lèrgia també amb aquests mol·luscs i al revés. On podem trobar aquests mol·luscs que estiguin d'aquesta manera que us he dit, amagats, que no es vegin? Doncs també a les cremes, a les salses, a plats preparats, al surimi, entre d'altres. Per tant, també quan tinguem, sobretot, aquests plats preparats que no veiem els ingredients o que no els sabem, és molt important que ho comuniquem, que som una persona amb una al·lèrgia a tal aliment i que sobretot ens indiquin si aquesta sopa, aquest plat preparat, etc., ho pot portar. És molt important. Una de les altres al·lèrgies que tenim molt aquí a Catalunya i a Espanya també, és, no sé si l'heu sentit mai, l'al·lèrgia a la proteïna LTP. L'heu sentit mai? No? Doncs l'al·lèrgia a la proteïna LTP, la proteïna LTP és una proteïna transportadora de lípids, de greixos, i aquestes proteïnes normalment es troben sobretot a el que és el regne vegetal.
Aquestes proteïnes se solen situar a la capa externa dels vegetals, és a dir, a la pell, a les fulles, vale? A la closca, provocant, per exemple, que en el cas de les fruites, si jo em consumeixo una fruita, normalment són fruites que es diuen rosàcies, un determinat tipus de fruites, si jo consumeixo aquesta pell d'aquestes fruites, em pot arribar a provocar 7 vegades més aquesta reacció al·lèrgica. Per tant, és molt important que tregui, sobretot, no, aquesta pell d'aquestes fruites. Vale? Aquesta al·lèrgia a la proteïna LTP, quines serien aquestes fruites rosàcies? Doncs parlaríem de lo que és el préssec, l'albercoc, la cirera, la poma, la pruna, la maduixa, la pera, el raïm, la llimona, la taronja, la mandarina, el plàtan, el kiwi, els gerds, la mora i la magrana. Fixeu-vos que hi ha moltes que no, evidentment no les mengem en pell, per tant no hi hauria el problema, però sí que, per exemple, aquestes freses, no? Aquesta poma, aquesta pera, que ens les mengem més en pell o que ens les podem menjar en pell realment, perquè sabem, no, que la pell té un elevat contingut en fibra, no? Amb altres, entre d'altres vitamines, doncs compte, perquè hi ha algunes, doncs, que si aquesta persona té una al·lèrgia a la proteïna LTP no ho podria consumir. Vale? No només la trobem amb aquestes fruites rosàcies, sinó que també, per exemple, les verdures o les hortalisses, com la col, coliflor, bòquil, col, espàrrec, enciam, tomàquet, pastanaga, api, julivert i nap. També aquesta proteïna LTP s'ha vist, no, que aquestes persones que tenen aquesta al·lèrgia també tenen major risc, no, de aquest blat de moro, que també es troba, el blat, l'ordi, a fruits secs, avellana, ametlla, castanya, pipes, amb algunes llegums, com són les llenties, les mongetes blanques, cacauets, soja, faves, a llavors i espècies, mostassa, lli, safrà i fonoll, els pòlens, vale? Els pòlens, el síndrome del pòlen de la fruita, a males herbes, artemisa, parietària, ambrosia i arbres com l'olivera i el plàtan d'ombra. Fixeu-vos que aquesta proteïna LTP és més originària de països com nosaltres, que som mediterranis i que solem tindre, no, aquestes fruites d'origen més mediterrani, aquest préssec, no, aquests plataners, no, d'ombra, no els que fan plàtan, sinó el platamer d'ombra, aquests pòlens que ens ve d'aquest préssec, solen ser al·lèrgies molt típiques a les costes mediterrànies, per aquest sentit, perquè nosaltres no tenim aquest pol·len d'aquest plataner, d'aquestes fruites, per tant és més originari de nosaltres que no pas, per exemple, els països, no, del nord d'Europa, vale? Que tindrien un altre risc d'al·lèrgies. De fet, la persona que té al·lèrgia a la proteïna LTP normalment és la que acaba causant la resta d'al·lèrgies. Aquesta al·lèrgia al fruit sec, aquesta al·lèrgia al blat de moro, aquesta al·lèrgia a la mostassa, aquesta al·lèrgia a l'artemisa, és el que acaba provocant aquesta al·lèrgia a proteïna LTP. Vale? Aquesta reacció amb aquests altres grups d'aliments, el préssec, etc. Vale? Per tant, doncs, bueno, aquesta reacció al·lèrgica, doncs, és important controlar-la. Sí que és veritat que ara hi ha teràpies, no, que afavoreixen i que redueixen el risc d'aquestes al·lèrgies, vale? Sobretot d'aquesta proteïna LTP. Vale? És molt important, no, que això us posi, si sou o coneixeu algú que tingui aquesta al·lèrgia o aquest tipus d'al·lèrgia, que es posi en contacte amb al·lergòlegs, perquè és una al·lèrgia que s'està tractant, inclús amb gent gran. Vale? Bé, un cop explicat, no, aquesta al·lèrgia alimentària, anem a veure què és aquesta intolerància alimentària, que avui en dia també està molt a l'alça, aquesta prevalència va augmentant. Doncs és la resposta anormal a un aliment. Aquí hem dit que no existiria un mecanisme immunològic, però la seva ingesta acabaria provocant, o ens acaba provocant, molta sintomatologia a nivell digestiu, no? A nivell de diarrees, a nivell de vòmits, a nivell de nàusees, o inclús a nivell d'estrenyiment. Podem tindre tant diarrea, però com també podem tindre molt d'estrenyiment. Vale? Per tant, ens acaba provocant també un perjudici, no, per la salut. Sí que és veritat que la intolerància alimentària no hem de córrer com quan tenim una al·lèrgia, no? L'al·lèrgia ens pot anar, no? Hi ha un risc, depèn de com, a nivell, no, el que ens ha explicat la Marian a nivell de mort, vale? Depèn d'aquesta reacció, com la tinguem. En canvi, la intolerància no seria el mateix, ja us dic, els símptomes són més digestius, però sí que hem de tindre cura
perquè a la llarga, doncs, evidentment, això pot afectar moltíssim a les nostres microvellositats intestinals i afavorir també, doncs, determinats tipus de càncer més gàstric, ¿vale? per aquesta pèrdua de microvellositats, entre d'altres. Què és el que m'ocasiona aquesta intolerància alimentària? Doncs, bàsicament, un dèficit d'enzims. Aquests enzims, no, que ens ajuden a absorbir, no, aquest nutrient en concret, no hi són. ¿Vale? Per tant, això m'acaba produint que no ho puc absorbir de manera eficient i és el que m'acaba provocant aquesta intolerància. De fet, moltes vegades, no, la lactosa, quan ens anem fent grans, a vegades, no, ens diu el metge o l'infermera, escolta, doncs ens surt, no, que teniu un dèficit d'enzim lactasa. L'enzim lactasa és el que metabolitzaria, no, aquesta lactosa. ¿Vale? És el que ajudaria a metabolitzar aquesta lactosa. Doncs l'han perdut, no hi és, no? Per causes de bellesa o entre d'altres. És el que ens acaba acabaria provocant aquesta mala absorció, ¿vale? Aquesta pèrdua enzimàtica d'aquests aliments que no podem tolerar. Quines són les causes més freqüents a Catalunya d'intoleràncies? Principalment, no, seria la lactosa. I seguiria també el que és el sorbitol, la fructosa i la histamina. De fet, tenim a consulta molts de casos últimament, no? amb moltes derivacions, amb, no, aquestes intoleràncies, sobretot a nivell de lactosa, sorbitol i fructosa. Histamina no ho veiem tant, ¿vale? Però sí que el que és lactosa, sorbitol i fructosa és algo molt freqüent ara a les consultes, sobretot, no, de nutrició. Comencem per aquesta intolerància a la lactosa. Han dit que aquesta lactosa és l'hidrat de carboni, o mal dit, el sucre, que estava present a la llet i aquests productes derivats. ¿Vale? Què ens acaba provocant aquesta intolerància? Doncs aquest dèficit d'enzim, que es diu lactasa, no deixa metabolitzar aquesta lactosa, no? I llavors això és el que m'acaba provocant aquesta reacció. Quina sol ser aquesta sintomatologia? Doncs el que us he comentat, molt a nivell digestiu, no? Nàusees, vòmits, recargolaments, inflor del ventre, gasos, diarrea, ¿vale? Sol ser la més associada amb aquesta intolerància a la lactosa. Sí que és veritat que els aliments, com us he dit, els fermentats, aquells que tenen microorganismes, no? Que han creat microorganismes amb aquesta fermentació, com és el iogurt, com és el kefir, etc., solen no tenir o tenen molt poca quantitat d'aquesta lactosa. Per això moltes vegades ens trobem que ens arriba a la consulta un pacient i diu, home, és que jo sí que tolero el iogurt. Bueno, doncs és per aquest motiu. La llet no la tolero, però el iogurt sí. Doncs bé, perquè el iogurt té molt poca quantitat de lactosa. Llavors normalment ho solen tolerar. ¿Vale? On trobem aquesta lactosa, aquest sucre de la llet? On el solem trobar i sobretot no molt amagat? Doncs a la crema de llet, a la llet en pols, a la llet evaporada o condensada, el formatge, els iogurts, ja us dic, aquí menys quantitat, no? Quan són fermentats, els gelats, sorbets, batuts, cremes, postres làctics, xocolata amb llet, aliments fregits amb mantega, brioixeria que contingui llet o derivats de la llet i inclús també amb alguns medicaments. Important, siguem curosos. Si tenim, no, aquesta intolerància a la lactosa, revisem bé aquests medicaments, comentem-li, no, al metge o a la infermera que sobretot detecti o que ens puguin pautar un altre medicament que no contingui aquesta lactosa. ¿Vale? També és veritat que aquí hauríem de mirar la tolerància d'aquesta persona. No? Pot ser que este excipient que està amb aquest medicament, la quantitat és molt mínima i no ens produeix cap tipus de malestar. Aquí hauríem de valorar aquest nivell de tolerància. Com solem diagnosticar aquesta intolerància a la lactosa? Normalment és el test d'hidrogen el més utilitzat, ¿vale? Aquest que, no? que se sopla, que es bufa. ¿Vale? La intolerància a la histamina. La histamina, bueno, no és algo que vegem tant, però sí que és veritat, doncs, que sol ser-hi, però no és tan freqüent com és la lactosa, la fructosa o el sorbitol. És una substància inflamatòria que es produeix de manera natural dins el nostre cos. ¿Vale? I això ve desencadenat per la reacció d'alguns microorganismes que es troben presents en un aliment. Quins solen ser aquests? No es degrada bé aquesta histamina, ¿vale? I és el que ens acaba provocant aquesta intolerància a la histamina, que no és una al·lèrgia, és una intolerància, compte.
que a vegades diem, tenim el, no, la mania de dir que és una al·lèrgia, no, és una intolerància. Els principals productes que solen contenir aquesta histamina solen ser, doncs, peixos, sobretot, vale? També el que ens acabaria provocant aquesta intolerància és una manipulació no higiènica d'aquest peix i, molt important, la mala conservació a temperatura inadequades d'aquest peix, vale? Sobretot una temperatura elevada durant períodes llargs de temps. De fet, jo, doncs, moltes vegades, per exemple, a l'estiu, mira que m'agraden els entrepans de tonyina, però si els he de menjar amb un bar no els menjo, perquè com no sé com ha estat conservada aquesta llauna, si ha estat exposada a molt altes temperatures, ho previnc, vale? Me la menjo a casa, que sé com ho he conservat, no? Però sobretot, ja us dic, aquestes altes temperatures podien acabar provocant aquesta reacció, vale? Els peixos que més tenen aquesta histamina, la tonyina, el verat, el bonito, la sardina, l'arengada, el seitó, el peix espasa, les conserves o conserves de peix també poden contenir histamina. Hi ha altres aliments on també podria aparèixer de forma amagada, inclús podria ser formatges, avins, inclús també embotits. Vale? Fixeu-vos que moltes vegades us parlo d'aliments molt, no?, processats, ultraprocessats, no? I a les altres xerrades han dit que compte amb aquests, no?, aliments, perquè solen contenir un llistat gran d'ingredients i, bueno, i al fin i al cap, doncs, no?, poden acabar, podem trobar, doncs, no?, diferents tipus d'aliments més intolerants o més al·lèrgics que poden acabar contenint. Què ens provocarà aquesta intolerància a la histamina? Quina sintomatologia ens acabarà provocant? Doncs pot provocar-nos nàusees, gasos, mal de cap, no? Aquest mal de cap a vegades freqüent, que s'associaria amb un dèficit que es diu de Dau, que això s'hauria, no?, d'estudiar una miqueta més a consulta, vale? Però que també, doncs, s'associa molt amb aquesta intolerància, amb aquesta histamina. Anem seguint amb aquesta fructosa, vale? Aquesta fructosa que diem, no?, que està tan present a les nostres consultes, on la trobaríem? Doncs bàsicament és el sucre, que sol estar més a la mel, a les fruites, a les verdures i també amb alguns aliments processats. Les cèl·lules intestinals no són capaces d'absorbir de manera total o parcial aquesta fructosa. Quina sintomatologia ens origina? Doncs sobretot a nivell, no?, gastrointestinal, diarrees, dolor abdominal, nàusees o gasos. Important, com tractarem aquesta intolerància a la fructosa? Restringint, no?, aquests aliments amb més contingut de fructosa, sacarosa i sorbitol. Ara ho parlarem, això. On trobem bàsicament aquesta fructosa? Doncs a fruites, a verdures, a mel, a productes dietètics, a productes per a diabètics. És molt freqüent en productes... Opa! És molt freqüent aquesta fructosa en productes diabètics. Molt, vale? Per tant, hem d'anar amb compte. Aquests productes diabètics o aquests productes light, que ens posa light, doncs aquí també seria un ingredient més d'aquests productes. Inclús també el podem trobar com a un excipient d'alguns medicaments. Vale? Per tant, aquí, doncs, també hauríem de ser curosos. Aquesta fructosa sol anar, per això us he posat sacarosa i sorbitol, sol anar molt associada amb aquests altres sucres, vale? Sobretot amb aquest sorbitol. Ara després us explicaré per què. Aquesta sacarosa, on la trobem? Doncs el sucre de taula, els dolços, els cereals d'esmorzar, algunes fruites i verdures, xarops, inclús també a medicaments infantils. I el sorbitol també el solem trobar a fruites com l'alvocat, el coco, algunes verdures com l'albergínia, moniato, pebrot verd, edulcorants en productes dietètics, inclús dentífrics, i com a un conservant que es diu E420. Vale? Sol portar, doncs, també aquest sorbitol. Important, ja us dic, que quan hi ha aquesta intolerància a la fructosa, tinguem molt en compte aquesta sacarosa i sorbitol. Sí que és veritat que no vol dir que haguem de treure tot el que són fruites i verdures, sinó que podem veure, a la consulta, normalment el que fem és valorar aquest llistat d'aliments que poden contenir més fructosa, no?, i més sorbitol i més sacarosa, i avaluar el nivell de tolerància. Sí que és veritat que hi ha aliments que contenen molta fructosa, però d'altres que en contenen molt menys. Vale? Per tant, doncs, bueno, és anar revisant si la persona ho tolera millor o ho tolera pitjor, fins a acabar pautant una dieta
molt individualitzada en aquest cas. Per què dic que aquesta fructosa va molt associada al sorbitol? Doncs perquè a nivell intestinal, per absorbir aquesta fructosa, quan nosaltres necessitem absorbir aquesta fructosa, ho fem a través d'un transportador que es diu específic, que es diu GLUT5. Aquest transportador, la fructosa el comparteix amb el sorbitol. O sigui, el sorbitol també s'absorbeix mitjançant aquest transportador. Què passa? Doncs que això al final m'acaba ocasionant que molt possiblement aquesta intolerància a la fructosa també s'associï amb aquesta intolerància amb aquest sorbitol, perquè comparteixen aquest transportador a nivell digestiu per tal de metabolitzar-ho. Aquest sorbitol també és un sucre que es troba de forma natural, també amb algues vermelles, amb fulles, els fruits de les plantes de la família rosacea, que us he dit, aquesta proteïna LTP que us he dit, del préssec, de les preses, etc. Pomes, peres, prunes, codonys, preses, albercocs. I normalment el podem trobar a les gelers, a les mermelades, productes per diabètics, productes light, productes de brioixeria i pastisseria, congelats, xiclets, productes sense sucre, aquest edulcorant artificial, aquest E420, vale? I amb aquests dentífrics, compte, que també a vegades ens arribeu a la consulta, ostres, doncs, ha sigut aixecar-me pel matí, beure tal, la llet, tal, i rentar-me les dents i m'he notat aquesta inflor, aquesta... Ostres, doncs la lactosa no ets intolerant, no ets el que has menjat en principi, anem a veure què passa. A vegades la utilització d'aquests dentífrics, que moltíssims porten sorbitol, pot acabar provocant aquesta sintomatologia. Per tant, hem de ser molt curosos i hem de revisar molt bé l'alimentació del nostre pacient per tal de veure què és el que li senta bé i no. La sintomatologia va des de dolor i distensió abdominal, aquests gasos, moviments i sorolls intestinals o diarrea, i en alguns casos també ens pot acabar donant nàusees, vòmits i inclús també mal de caps. I el gluten, que el gluten no hem parlat del gluten, aquesta malaltia celíaca, molt important, també tenim una prevalència molt elevada de persones, o bé són persones amb patologia celíaca, o bé hi ha una al·lèrgia al blat, ara en parlarem, anem a mirar-ho. Però què és el gluten? Anem a veure què és aquest gluten. És una proteïna que es troba a l'endosperma d'alguns cereals, com pot ser el blat, com pot ser l'òrdil, el sègol, la civada, si no està certificada, com que no porta gluten, el camut, l'espelta, el triticale i derivats. De fet, el nom d'aquesta proteïna varia segons el cereal que consumim. Podem trobar com a gliadina, com a ordina, secalina o inclús avenina. Hi ha persones que no tenen o pateixen aquesta patologia celíaca, però sí que és veritat que hi ha una hipersensibilitat al gluten que els ocasiona com un malestar. També, evidentment, estarà causada per aquest gluten, tot i haver descartat prèviament aquesta patologia celíaca o inclús l'al·lèrgia al blat. Els pacients amb més sensibilitat al gluten no poden ser qualificats com intolerants o al·lèrgics, però aquesta proteïna els fa malaltir. Se'ls han fet totes les proves, han vist que no són al·lèrgics, han vist que no tenen aquesta patologia celíaca, però és veritat que quan mengen aquest gluten hi ha una inflor, hi ha un malestar. Normalment aquestes manifestacions es produeixen a nivell digestiu, també hi ha digestiu i també hi ha extradigestius, o sigui que no són digestives. Inclús a vegades amb alteració del comportament, dolors ossis, articulars, rampes, adormiment de les extremitats, pèrdua de pes o fatiga crònica. Això podria causar aquesta intolerància. Compte que diem que és diferent d'aquesta malaltia celíaca o aquesta al·lèrgia al blat. Què hem de fer en aquest cas? Doncs, evidentment, una dieta, una alimentació sense gluten. Seria la mesura a aplicar. Aquesta al·lèrgia al blat, que ja no és intolerància al gluten, recordeu que l'al·lèrgia és la proteïna d'aquell aliment la que ens causa aquesta al·lèrgia. Per tant, seria diferent d'aquesta intolerància o aquesta patologia celíaca. Què
és aquesta al·lèrgia al blat? Doncs la proporció, hi ha una proporció més baixa de població, vale? No hi ha tanta prevalença amb aquesta patologia, amb aquesta al·lèrgia al blat, sinó que hi ha molt més persones amb aquesta malaltia celíaca o amb aquesta intolerància. Doncs és una reacció, no, immunològica, com hem dit, no? Les al·lèrgies interactuen al sistema immunitari, per tant hi ha una reacció immunològica. Els símptomes d'una al·lèrgia al gluten solen ser d'un inici brusc, al pocs minuts de prendre l'aliment, i poden desencadenar una situació clínica greu de forma ràpida, no? El que hem parlat abans, no? Aquesta inflor, aquesta pèrdua, no, de deglució, inclús aquest, no, xoc anafilàctic. Quines són, solen ser les seves sintomatologies més freqüents amb aquesta al·lèrgia al blat? Vòmits, dolor abdominal, diarrea, sagnat digestiu, asma, tos, laringitis, rinitis, conjuntivitis, urticària, edema, inflamació, dermatitis, reaccions d'anafilaxi, etc. Vale? Per tant, hem de ser, no, curosos, i en casos d'aquests, doncs, evidentment, això, doncs, a nivell mèdic s'ha de tractar, s'ha de revisar. Aquesta malaltia celíaca, no, que tenim, no, doncs també aquesta tanta elevada prevalença, doncs bàsicament és una intolerància al gluten, no? Aquestes persones no toleren aquest gluten i és de caràcter permanent, per sempre. Vale? Així, sí que és veritat que aquí veiem que aquestes persones que pateixen aquesta malaltia celíaca són individus genèticament predisposats. Hi ha una predisposició a nivell genètic, normalment. Vale? Què acaba provocant aquesta patologia celíaca si no la revertim, no? Si no ho parem? Doncs una atròfia a les vellositats del budell prim, que això principalment afecta la capacitat d'absorbir els nutrients dels aliments que jo menjo de la meva alimentació. La ingesta d'aquest gluten en persones celíaques, encara que sigui molt poca quantitat, ja provoca una reacció immunitària al budell prim. On trobem, bueno, ja ho hem dit, no? Aquesta ingesta de gluten la trobem present amb aquests cereals com blat, cibarda, si no està, no, certificada, l'ordi, sego, l'esperta, el triticale. I en aquests casos és molt important, i això a nivell mèdic, no, les proves que solen fer, doncs, és a nivell, no, de biòpsia, a nivell d'anticossos, etc. Vale? Per tant, molt important, doncs, també descartar-ho a temps. Amb l'etiquetatge, en què ens hem de fixar quan nosaltres, no, tenim aquesta intolerància o aquesta malaltia celíaca? Quins noms poden indicar la presència de gluten en aquests aliments? Doncs podem trobar com amilàcid, com aromatitzant, com aroma, com espesseïdor, com estabilitzador, com extracte de cereal, com a gliadina, com a gluten i com a gluteïna. O sigui, fixeu-vos la terminologia, que és força llarga. Vale? Aquí sí que ens hem de fixar, ens fixarem sempre que hi hagi el certificat sense gluten. Eh? Molt, molt, molt important. Tenim una associació fabulosa aquí a Catalunya, que és l'Associació de Celíacs de Catalunya, que té moltíssima informació i que de fet ens podem descarregar unes taules molt xules de, això és només un tros de la taula que podem trobar, d'aquests aliments que contenen i no contenen gluten, vale? Dels diferents grups d'aliments, que en verd veuríem que són lliures de gluten, en groc veuríem que poden tindre un risc, per tant hauríem de revisar aquest etiquetatge, i en vermell tots aquells que estarien prohibits. Ja us dic, aquí només us he posat uns quants grups, però n'hi ha moltíssims més. Per tant, si podeu entrar en aquesta pàgina, descarregar-vos, si ja, no, teniu alguna persona o vosaltres mateixos ho requeriu, doncs és una taula orientativa molt, molt bona. I sempre estan actualitzant-ho molt, o sigui, l'Associació de Celíacs de Catalunya. Quines serien les recomanacions ja per anar finalitzant aquesta presentació? A nivell, sobretot, d'aquestes al·lèrgies i d'aquestes intoleràncies, eh? Per tal d'evitar que m'acabi provocant aquesta reacció al·lèrgica o aquesta intolerància. Doncs principalment, quan jo tinc aquesta preparació de menjars, vale? Molt important, i tinc una persona amb una al·lèrgia o amb una intolerància a casa, hem de ser molt, molt, molt curosos i establir un ordre en l'elaboració dels menús. De fet, els primers menús que elaborarem seran els d'aquella persona amb al·lèrgia o amb intolerància, vale? Per tal d'evitar a posteriori aquesta contaminació creuada.
Condicions d'higiene de la cuina, estris i personal, molt important, molt. Han d'estar molt, molt nets. De fet, nosaltres sempre recomanem que aquests menús es poguessin realitzar pues, a part, no? De, si tenim una zona, no? Doncs una cuina ben gran, clar. Doncs no preparar aquests aliments que contenen aquest producte, aquest al·lèrgen o aquest producte que ens conté, no? Que ens produeix aquesta intolerància, sinó que aïllar-los. Vale? De fet, en restauració col·lectiva, no? A nivell de restauració, de restaurants, etc., s'han de fer amb una zona diferent, per evitar aquesta contaminació creuada. Molt important que a casa tinguem aquests estris molt ben netejats, vale? Per evitar aquesta contaminació creuada. Vale? Abans de la preparació, netejar superfície, canviar-nos la roba si hem estat, no? Utilitzant o cuinant altres aliments, vale? Tindre estris específics, si no podem netejar o no tenim ganes de dir, ostres, ara he de netejar, doncs tindre uns estris específics amb un calaix específic que per a aquella persona amb aquella al·lèrgia o amb aquella intolerància. Vale? I molt important, sempre mirar l'etiquetatge d'aquests aliments compostos que tenen un llistat d'ingredients. De fet, fixeu-vos-hi que el llistat sempre es marca amb negreta, no? Aquells ingredients que solen ser al·lergens, no? Que són d'aquests 14 al·lergens declarats de declaració obligatòria. Vale? A vegades inclús els tenen subratllats perquè ho visualitzem bé, malgrat el format tan petit, no? Que tenim els etiquetatges. Inclús a vegades també la indústria alimentària sol posar, no, no sé si ho heu fixat, puede contener traces de, vale? Està la majoria de productes. Bueno, doncs molt posen això perquè en aquella indústria alimentària molt possiblement es fabrica algun aliment que conté aquell ingredient i evidentment doncs, pot hi ha una contaminació creuada per l'ambient i poder trobar-se amb aquell aliment. Per tant, doncs és algo, no? També s'està treballant molt amb això, per tal d'analitzar bé que realment es contingui o no, perquè si no les persones amb al·lèrgies amb intoleràncies no podem menjar quasi res, vale? D'aquests productes. També, durant la preparació, important evitar tocar altres aliments en l'elaboració apat de la persona amb al·lèrgia, vale? Només tocarem aquella elaboració. Utilització de salses, condiments, sempre millor en pots guardats i separats, no? de que es puguin contaminar. Utilització d'olis nous i estris diferents, això vol dir que si jo he fregit, no, amb una paella doncs un rebossat d'un producte, no, d'un aliment que he fet amb farina, no puc tornar a utilitzar aquell oli, perquè evidentment aquell oli molt possible, bueno, contindrà, no, aquesta farina que he utilitzat per rebossar doncs, un determinat aliment. Utilització de planxes diferents, també aquí és el que seria bo, tindre planxes estres diferents per a aquesta persona amb aquesta al·lèrgia. I mai, que això a vegades ho han vist, i ho he vist, no?, determinats sectors, que, ostres, mira, m'han tret una amanida amb blat de moro, jo els he dit no em portis amanida amb blat de moro. Doncs una vegada em va passar que m'ho van treure, no em van canviar l'amanida i em va acabar provocant aquella al·lèrgia. Vale? Per tant, si tenim aquell ingredient amb aquest àpat, hem de fer-ne un de nou. No ens serveix treure'l i donar a servir. Vale? Això no ens serviria. Evitar la contaminació creuada, això és fonamental. Vale? Aquesta contaminació creuada es produeix quan els contaminants passen d'un aliment a un altre a través d'estris, equips, superfícies o mans brutes. Vale? Estem contaminant aquest aliment, vale? Que no ha de contindre cap tipus d'al·lèrgen. Els aliments crus també poden contenir microbis que per contacte directe a través de les mans o per la utilització de superfícies i estris poden contaminar aquests aliments cuinats. Per tant, una bona neteja. Compte a la nevera també. A la nevera, molt important que seleccionem bé aquests calaixos, que ho deixem tot amb tàpers tancats, sobretot de la persona amb aquesta al·lèrgia, vale? Perquè també podria hi haure una contaminació creuada. De fer? Doncs això, evitar el contacte entre aliments crus i cuinats, netejar molt bé les superfícies i els estris i rentar-nos les mans molt bé després de manipular també aliments crus. A nivell nutricional, molt important, abans de modificar la dieta, és important fer-nos proves d'intolerància i al·lèrgia, és a dir, hem d'anar amb un metge i ens ha de fer aquestes proves, vale? Quan tenim aquestes sintomatologies o signes. Sí?
no ens serviran aquests testos de 200 aliments que trobem, no, a determinats llocs, que ens diuen quines al·lèrgies tenim. No, això no és fiable i no hi ha evidència científica. Per tant, ha d'haver al darrere unes proves validades importants per part de l'al·lergòleg, el digestòleg, etc. Vale? Ja que aquesta exclusió pròpia, no, jo si m'exclueixo un cert aliment, me pot acabar comportant un dèficit nutricional. Vale? Per tant, he de saber exactament quin és aquest ingredient que provoca aquesta al·lèrgia. Revisar sempre l'etiquetatge, molt important. No utilitzar aliments no envasats, el que hem dit a l'inici, aquests aliments que trobem a granel, no els podrem utilitzar, vale? Perquè pot hi haver una contaminació creuada. Vale? Sempre hem d'anar etiquetats. Rebutjar aquells aliments que presenten un envàs trencat o defectuós. Molt important, aquest envàs trencat o defectuós també pot tenir una contaminació creuada, per tant, no l'acceptarien. I sobretot, marques de productes diferents, compte que poden contenir ingredients diferents. Vale? Per tant, hem de ser curosos. No, el formatge, no sé, normalment doncs, no porta aquest conservant que provoca al·lèrgia o provoca intolerància. Compte. Revisem sempre l'etiquetatge, vale? Encara que canviem de producte, sempre hem de revisar l'etiquetatge i sigui el mateix producte, per tal d'evitar que no hi hagi, no, un canvi amb aquests ingredients. I per finalitzar, tindre en compte el que us he dit, abans de modificar la dieta és important que us féssiu aquestes proves d'intolerància o d'al·lèrgia, ja que aquesta exclusió, evidentment, ens pot provocar una mancança nutricional. Vale? Per tant, és molt important ser curosos amb aquest tema. Aquí us he deixat una web de receptes que està molt bé, que és de l'Agència Catalana de Seguretat Alimentària, que té diferents receptes quan hi ha una al·lèrgia a l'ou, quan hi ha una al·lèrgia a la llet, intolerància al gluten, al·lèrgia a la llet i a l'ou, al·lèrgia a l'ou i a la intolerància al gluten, etc. Vale? Us dona diferents receptes, que està molt bé, que a vegades tinguem noves idees, perquè a vegades, no, les persones amb al·lèrgies o intoleràncies, si sempre acabem menjant el mateix, doncs ens acaba provocant, no, doncs una desgratitud. No? No. Sabem que menjar, doncs, també ens agrada, i utilitzar diferents coccions o diferents aliments o diferents tècniques, doncs, també ens ajudarà, no, a sentir-nos una miqueta millor en aquest sentit. I aquí finalitzaríem la xerrada d'avui. No sé si teniu qualsevol dubte, pregunta. Sí? Digues. Gràcies. Bé, primer de tot, he arribat tard i m'he perdut la primera part de l'exposició, amb la qual cosa m'ha quedat un dubte. És que, a banda de la llet materna i de l'aigua, què és el que no porta intoleràncies? M'entens? Vull dir, la valentia que teniu de portar una exposició com aquesta en un mercat, i la gran sort que teniu és que cap dels venedors us està sentint, perquè pràcticament tots els productes que vosaltres heu dit, i totes les intoleràncies, i tots els productes al·lergènics que porten, i tot això, s'està venent en cadascuna de les parades. O sigui, sou més valents que si anéssiu a parlar del diable al mig del Vaticà, a defensar-lo. No, és molt interessant, però hi ha un tema al final que no se me'n vagi del cap, que és el tema de les proves d'intolerància i d'al·lèrgies. Jo ara m'he trobat, perquè estic pendent d'un preoperatori, m'han preguntat d'aquests al·lèrgics, i els dic tal cosa, i això era al·lèrgic per mi de fa 15 o 20 anys. Oh, però no sabem si ara ho ets. No, doncs feu-me una prova d'al·lèrgia. Oh, és que això tarda 2 o 3 mesos. Un punt important, te vas a fer una prova d'al·lèrgia i te tarden 2 o 3 mesos. Si més no, la sanitat pública, la sanitat privada no en tinc ni idea. I després, una última cosa és que això seria important, a més de fer-ho així en paraula, és poder-ho tenir... Jo soc molt lector i m'agrada madurar les coses que escolto. Saber si és que hi ha algun tipus de publicació, tot això, o algun tipus de pàgina web on tot això que heu posat en aquesta no m'agrada dir xerrada, en aquesta exposició,
es pugui consultar i es pugui pair amb una mica més de tranquil·litat. Perdoneu la llargada. Moltíssimes gràcies per la seva aportació. Quan respecte a la zona del mercat, sí que és veritat, però també hem de mirar el factor positiu. És a dir, potser jo tinc algun tipus d'al·lèrgia. Som valents, però pensi que també tenim aquí molts paradistes que si jo, per exemple, sóc al·lèrgia al préssec, ells també em poden ajudar a escollir algun aliment o alguna fruita que no sigui rosàcia, no? I dir-me, doncs mira, aquesta no la prenguis, però pren aquesta. Mira, i també té aquestes vitamines i minerals, vull dir que no? També hem d'enfocar-ho potser d'una altra manera en aquest sentit. No? I realment és el que nosaltres venim a fer és prevenció. Prevenció de doncs, que ens trobem molt de casos a nivell de consulta, a nivell de, no? del dia a dia, inclús jo també soc una persona amb moltes al·lèrgies, i la veritat que quan trobes això, no? Que t'expliquen, ostres, ves amb compte que aquesta proteïna LTP no? està aquí, està allà, està tal, està qual, ho agraeixes, perquè a vegades és el que vostè diu, no? Perquè ens visitin, a vegades doncs, podem tardar, no? Té un temps, no? Perquè estem molt saturats. No? Llavors, bueno, sempre és a nivell de prevenció, vale? A nivell d'ajudar la població a evitar, no? Que acabin fent doncs, no? una reacció d'aquest tipus, no? O que sàpiguen almenys si són al·lèrgics on es poden trobar aquests diferents grups d'aliments o inclús com a ingredients de plats elaborats. No? Què més? A nivell de pàgines, jo li recomanaria el GenCat, la web del GenCat, té moltíssima informació d'al·lèrgies i d'intoleràncies. La web de l'Agència Catalana de Seguretat Alimentària també té moltíssima informació, moltíssima. Inclús tenen documents de consens, etc. Hi ha un document de consens del 2020 o 21 sobre el gluten també. Hi ha moltíssima informació que jo crec que allí li pot ajudar moltíssim a tindre més coneixements del tema. ¿Vale? A nivell de... Clar, jo sí que tinc a nivell d'estudis científics, hi ha molts de cercadors científics que poden trobar estudis fets en població, no? Sobretot catalana, europea i espanyola, que també doncs, està molt bé, però sí que ja són més a nivell d'estudis de poblacionals, no? Estudis d'assajos clínics, de casos control, etc. Per tant, bueno, també estaria bé buscar-ho. Però sobretot la informació que jo li recomanaria a vostè seria aquesta, del GenCat, que té moltíssima informació d'al·lèrgies, intoleràncies, de la histamina, de tot. I sobretot l'Agència Catalana de Seguretat Alimentària. I em sembla que no em deixo res, o em deixo alguna cosa més. Moltes gràcies per la seva aportació. Alguna pregunta més? És molt complex, molt. És un tema que requereix moltes hores. Per exemple, la malaltia celíaca, podríem estar moltes hores. L'LTP, la proteïna LTP. Sí. Sí. Pot ser per contacte o per inhalar, no? I per ingestió. Clar, aquests cofactors que hem dit, aquest exercici físic que potenciaria, la menstruació, etc. Bueno, això és consulta, no sé si hi ha anat mai a un al·lergòleg, si s'ho ha controlat. Clar. No, no ho sabem. Llavors, és complicat saber. Ha coincidit que ha menjat això, gambes, tal, o de vegades no ho sabem. He estat al camp, he tocat, he estat a l'hort i m'ha sortit una urticària que feia tractar amb el símptoma. És complicat. Però clar, quan hi ha una reacció al·lèrgica més greu, llavors sí que hi ha signes d'alarma, és a dir, que derivem a l'al·lergòleg o un antibiòtic. Les persones que tenen al·lèrgia, de vegades tenen moltes al·lèrgies, no només pues, a un medicament, però si jo sempre m'he pres el Voltaren i no m'ha fet al·lèrgia i en sec fan això, un edema de glotis que tens sensació d'ofec, llavors aquí és quan fem les al·lèrgies i sec, això,
perquè això és el greu, no? Que pots tindre, bueno, inclús la mort, un soc anafilàctic, no? Hi ha gent que té un autoinjector d'adrenalina per això, perquè són al·lèrgics. Clar, i quan és al·lèrgic a un antibiòtic i comences un medicament nou, de vegades te recomanen, comença amb la meitat, per si un cas, com tens aquesta predisposició, que no tinguis al·lèrgia a més medicaments. És complicat, és complicat. Sí, sí. La proteïna sí. LTP, sí que és veritat, la proteïna LTP, jo he fet, soc una persona amb al·lèrgia a la proteïna LTP, no? El préssec és el que em va causar totes aquestes de més, el blat de moro, els fruits secs, bueno, tal, la mostassa... Exacte, no? Que hem dit que anava molt relacionat. Llavors, sí que és veritat que ara hi ha a nivell de teràpia els al·lergòlegs, però fan una vacuna a nivell sublingual que acaba. Hi ha molts de casos aquí a Catalunya, de fet a Catalunya són pioners, i sobretot a Tarragona, a l'Hospital Joan 23 també, que hi ha un grup d'especialistes que això ho treballen i ho estudien. Vale? Són pioners, de fet hi ha molts de grups d'investigadors que venen d'Europa a veure com ho estan treballant. Clar, és, sí, és important. Però sí, sí, a nivell d'al·lergòlegs, vull dir, això ja ho tenen molt, ho tenen bastant dominat en aquest sentit, eh? I clar, la que té l'ETP és la que causa moltes al·lèrgies. Llavors, doncs, si es tracta aquesta proteïna, ja s'està tractant la resta d'al·lèrgies, això és molt important. Sí, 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 sí. Sí, i va sortint, i va sortint, i va sortint. Vull dir que és important. Els nens, també el que es fa, no, quan són petitets, són proves de provocació. Vale? Sempre amb els, amb, no, amb els sanitaris al centre, perquè aquest nen té més... O sigui... Sí, i després perquè són els nens tenen capacitat, un percentatge bastant elevat, d'acabar curant-se. Exacte, de revertir-ho. Els adults no. Vale? Però els nens sí. Llavors se'ls fa unes proves de provocació... Exacte. Aquí a nivell immunològic no ho sabria dir, però sí que en aquest cas no, ells ho poden revertir, però els adults no. Per tant... A pediatria es fa, eh? Sí. Cada cop es fan més proves cutànies, fit test, sí. Les substàncies i la que reacciona cada cop més, eh? A pediatria i atenció primària, o sigui, els nens, perquè hi ha un munt d'al·lèrgies i ho fa la infermera, no? Sí, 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 sí. Totes aquelles que han vist dels adults, no? Que eren fruits secs, era peix, aquestes al·lèrgies són més de grans. Vale? O sigui, poden aparèixer als 25, com als 30, com als 40, com als 50. Sí, sí. Hi ha unes que són més predominants en nens petitets i d'altres en gent més gran. Sí. Sí. De moment no som al·lèrgics, però podem ser-ho, no? Jo sí. Jo sí, jo sí. Sí, sí. Però bueno, jo m'estic tractant, eh? Sí, estic fent aquesta teràpia. Sí, de fet ja he pogut introduir el préssec, ja he pogut introduir... Sí, sí. Ja he pogut introduir els fruits secs, ja m'han fet proves de provocació, ha anat tot bé. Sí, ja m'ha... Bueno, jo vaig... Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Sí. Però dic que això a nivell de l'ecologia aquí a Tarragona són... Tots en saben, eh? Vull dir que... Sí, és important. Exacte. Sí. La castanya no és un fruit sec. No, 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 no. No és un fruit sec. Però sí que és veritat que el seu contingut nutricional s'assembla molt a un fruit sec. Però no és declarat com un fruit sec. Es passa una miqueta com els cacaus, els cacauets, no? Que hem dit que és una lleguminosa. Exacte, perquè... Bueno, la castanya en principi no tant. No, no, no. Però el cacauet, com té el contingut nutricional molt semblant a el que seria un fruit sec, doncs està molt associat amb aquestes al·lèrgies i té aquesta reacció, no?, creuada amb, aquesta, amb aquests fruits secs. Per tant, qui és al·lèrgic al fruit secs, molt possiblement també ho sigui el cacauet. Però la castanya sí, no seria el cas. Vale? Però sí que s'hi sembla, no tant com el cacauet, però bastant, té bastant de semblança. Sí. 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 Sí
Sí. Mai havia escoltat el programa, no? Sí. Mai havia escoltat el programa, no? Sí.